l'època dels esports. Els esports ens fan amables i són supersaludables. Són molt divertits i sobretot per als petits. Has d'anar amb compte perquè et pots fer mal i hauràs d'anar a l'hospital. Quan sortim de fer les activitats, estem molt cansats. I de tant córrer acabem suats. I hem de sortir al carrer ben dutxats. Tots hem de practicar esports perquè funcioni bé el nostre cor. Esperem que us hagi agradat.